Molt bona tarda a tothom, benvinguts, benvolguts regidors i regidores, comissionat d'Educació, també exregidors i regidores que ens acompanyeu i també a l'il·lustre conferenciant en que ens acompanya, el Joan Manuel del Pozo i en general amics i amigues que esteu avui aquí al Saló de Cent, un plaer donar-vos la benvinguda com a alcaldessa per celebrar plegats el centenari de la creació de la Comissió de Cultura. En aquest acte hem volgut retre homenatge als equips de pedagogs i pedagogues, que són moltes, als equips educatius que van convertir les escoles en palaus de la infància i van situar Barcelona a l'avantguarda mundial de la innovació educativa. Aquest fou un veritable moviment de renovació pedagògica sorgit de la col·laboració entre la societat civil i el govern local que es va fixar com a prioritat millorar l'educació dels infants de la nostra ciutat. Caldria fer l'exercici de retrocedir en el temps per comprendre l'abast d'aquesta revolució pedagògica. Estem, estàvem en una societat on malgrat les lleis que prohibeixen el treball infantil i fixen l'escolarització obligatòria, molts infants encara treballen a fàbriques i tallers treball on l'Estat s'ha desentès de l'educació cedint el protagonisme a les ordres religioses que monopolitzaven les institucions d'ensenyament i on una part important de la població barcelonina i catalana no sabia llegir ni escriure. És en aquest context on l'aparició dels grups escolars Baixeres, Pere Vila, Lluís Vives, l'Escola del Mar i tants altres suposen una autèntica revolució a la ciutat, promovent una nova forma de concebre l'educació a l'aire lliure, en llibertat, basant-se en uns principis que compartim plenament avui en dia. Una educació digna i de qualitat per a tothom, que recull el llegat i el mestratge de Ferrer i Guàrdia, de Rosa Sensat i de tants i tants altres que donarien lloc a l'edat d'or de la pedagogia catalana. Fou aquest esperit de renovació i d'innovació el que va situar Barcelona com a exemple pedagògic internacional, al posar l'infant i les seves necessitats al centre del procés d'aprenentatge i promoure una educació pública, cívica, catalana i en llibertat. Aquests valors eren, sabudament, incompatibles amb el franquisme, pel qual l'educació havia de ser un mer instrument de doctrinament i reproducció de la jerarquia social. És per aquest motiu que molts mestres foren depurats i les propostes pedagògiques abandonades i reprimides. Amb tota aquesta càrrega històrica, l'acte d'avui no només vol ser una mirada al passat, sinó també una oportunitat per mirar el present i el futur de l'educació a Barcelona. Per l'actual govern municipal i per mi en particular com a alcaldessa, l'educació és clarament una prioritat d'aquesta ciutat. Apostem per una educació pública, catalana, innovadora i de qualitat que transmeti valors, coneixements i competències al llarg de la vida. Una educació inclusiva que no discrimini ningú i que ensenyi a no discriminar, on els educadors rebin el suport que necessiten per fer realitat els seus projectes pedagògics. Volem seguir el mestratge de Ferrer i Guàrdia, de Rosa Sensat, de Marta Mata. Volem que Barcelona esdevingui la capital europea de la innovació pedagògica, oferint més cobertura a l'educació pública i de qualitat, en especial l'educació de la petita infància, amb més educació en valors als adolescents i als joves a fi de generar una ciutadania activa i participativa, més formació professional de qualitat, més escoles que adoptin projectes pedagògics innovadors, més oferta educativa de qualitat que abarqui el conjunt del cicle vital i més treball en xarxa als barris i al moviment associatiu a l'hora de treballar junts i juntes per l'educació. Igual que el 1916, la Comissió de Cultura es va crear per resoldre el problema de l'edificació escolar a la nostra ciutat, avui des de l'Ajuntament també som molt conscients de que hem de fer un esforç per afrontar aquest repte amb el Pla de Millora de Parc Escolar de Barcelona. Un pla que ens ha de servir per construir nous equipaments educatius públics als barris que més ho necessiten i per reformar les escoles que requereixen accions urgents i millores d'accessibilitat, de fet, en alguna intervenció estrella del mandat, que és el pla de barris que pretén intervenir en els 15 barris que pitjor eh, han patit, que més han patit la crisi i que pitjors indicadors tenen, l'educació és clarament un dels eixos centrals d'aquest pla de barris. Compartim també reptes i l'actitud de lideratge que sempre ha tingut la nostra ciutat envers l'educació, fent pròpies responsabilitats que en principi no ens pertoquen, en tot cas que per competències potser no ens tocarien del tot, però no ens volem limitar al discurs de les competències. Posem per davant les necessitats de les persones i l'atenció als col·lectius més vulnerables i considerem que l'educació dels nostres infants és plena competència municipal. Barcelona, ho sabeu millor que jo, és una veritable ciutat educadora, on educació no és només sinònim d'escolarització, sinó que som una ciutat que situa l'educació al centre, on s'educa des de tots els àmbits i que s'enriqueix també en tots els àmbits a partir de l'educació. Vaig acabant ja per donar la paraula al nostre conferenciant, a qui tenim moltíssimes ganes d'escoltar, i que tot just ara quan ens saludàvem ho comentàvem. Ell és, entre moltes altres coses, professor de filosofia, i estic convençuda que en els moments que vivim, que no són moments qualsevols, que són moments de canvis, on la ciutadania està reclamant millores democràtiques i repensar moltes coses, on no només la nostra ciutat i el nostre país, sinó el conjunt d'Europa es mira al mirall i a vegades no s'hi reconeix amb una certa deshumanització, com veiem amb la crisi dels refugiats i la política de fronteres, amb moments d'incertesa també provocats per la crisi i per les desigualtats que s'han disparat. I és un moment també d'incertesa, d'angoixa, de preguntar-nos què volem ser d'aquí uns anys, però per tant també és un moment de grandíssimes oportunitats. I en moments com aquests on la ciutadania és més exigent que mai, clarament l'educació ha de tenir un paper central en la vida pública i en la vida de la ciutat. I amb aquesta aposta i amb aquest compromís clar, un plaer donar-li la paraula a Juan Manuel del Pozo, professor de Filosofia, síndic de la Universitat de Girona i exconseller d'Educació i Universitats de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies per ser aquí.